que el nostre planeta és finit, que els seus recursos també ho són, i que cal tenir consciència de que en el segle XXI o el medi ambient el cuidem o senzillament no arribarem al segle XXII, és més que evident. Per aquesta raó, s'ha creat la primera Fira de Consum Responsable, el proper dia 6 de desembre. Una fira que es durà a terme per part de la XES, de Sant Cugat, de l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Occidental, de l'ANC i d'Òmnium. Una iniciativa que ens ajuda a posar el focus en aquesta necessitat de ser conscients de que el consum responsable és, mai millor dit, responsabilitat de tots. Per tant, avui a Sant Cugat, per difondre la Fira del Consum Responsable. I per parlar d'aquesta primera Fira del Consum Responsable ens acompanyen a la meva esquerra el Jaume, ell és membre d'Òmnium, membre de la seva junta, benvingut. Molt bona tarda. La Simona, ella és membre de la XES local de Sant Cugat, benvinguda. Bona tarda, gràcies. La Núria, ella és forma part del secretariat de l'ANC de Sant Cugat, benvinguda. Bona tarda. I el Jordi, que ell és membre de l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Occidental, benvingut. Hola, gràcies. Com sorgeix aquesta idea de la primera Fira de Consum Responsable? Jaume. Bé, de fet, no és massa original, perquè des de, jo diria, a l'entorn de tot el que significa la moguda de l'1 d'octubre i l'efervescència de moltes iniciatives, doncs un dels temes que es planteja és que les empreses molt vinculades a l'IBEX 35, doncs, tenen uns valors diferents dels que tenim molta gent. I per tant, des del punt de vista d'un consumidor que cada vegada, doncs, el que aprecia més és que els seus diners siguin utilitzats de forma coherent amb els valors que té, doncs comencen a haver moltes iniciatives en molts àmbits, en els àmbits de l'economia social i solidària des de fa molts anys, però també en el que seria el món sobiranista, d'afavorir el que és un consum per la república o un consum compromès, que és com hem dit en aquesta fira, Fira del Consum Compromès. Hi han diverses iniciatives i la més recent és el 20 d'octubre a Manresa. El 20 d'octubre d'aquest any a Manresa, on 6 empreses ofereixen la possibilitat de canviar el contracte d'empreses vinculades en l'IBEX 35 a empreses de proximitat, amb un capteniment ètic professional, amb un respecte en el medi ambient i amb una política, diguéssim, de respectar els valors de dels seus clients, no? I aleshores és quan amb l'assemblea i de seguida, doncs, amb la XES i amb l'Ateneu diem: i per què no ho fem a Sant Cugat? I aquí som. Molt bé. I on es durà a terme aquesta fira? En el pavelló 2, que és el pavelló que dona per accés a la Rambla del Celler, és el pavelló del hockey. Són 900 metres quadrats, ara ens ho hem après, i en aquests 900 metres quadrats, doncs, s'hi situen 15 expositors, que són tant empreses mercantils, empreses cooperatives, com les entitats que organitzem, i que durant tot el dia dijous 6 de desembre, de les 10 del matí fins a les 8 del vespre, de forma ininterrompuda, donarem el servei d'informació i de gestió a totes aquelles persones que vulguin canviar, doncs, de companyia de llum, de companyia de gas, de companyia de telèfon, de companyia d'assegurances, de companyia financera, o tinguin projectes amb habitatge, que això us ho explicarà millor la Simona. Molt bé. Simona, per exemple, el tema dels projectes amb l'habitatge, què es tractaria? Sí, a veure, des de la XES de Sant Cugat, gairebé fa un any, s'ha impulsat la que és la Comissió d'Habitatge Cooperatiu a Sant Cugat. Llavors, estem fent com una miqueta de conscienciació al municipi pel tema de l'habitatge. També intentem ser com un grup de pressió tant per l'administració, no?, i per intentar com tirar endavant aquest model. També s'estan organitzant jornades i tallers per constituir possibles grups de cooperatives i sobretot
intentant com intercooperar i fer xarxa amb les altres entitats. Llavors portem ja diverses jornades, l'últim taller el vam fer el mes passat, el proper el farem l'1 de desembre, llavors la fira sí que ens permetia com donar visibilitat a aquest projecte, no?, a aquesta comissió, i intentar arribar a quanta més gent del municipi, perquè entenem que s'ha encugat encara més, no?, el tema de l'habitatge, entès com a dret i no com a bé d'especulació. Pues és un tema que s'ha de treballar, no?, i que s'ha de donar resposta a moltes de les problemàtiques que ara mateix estem vivint al municipi. A més, és un tema que en aquest moment és candent, perquè hi ha hagut no només el tema de la bombolla immobiliària de propietats, sinó també de lloguer, i també moments de desnonament, declaracions fora de lloc amb aquest tema, reivindicacions, i per tant és un tema molt candent en aquest moment. Clar, de fet hi ha diverses entitats, hi ha el sindicat de llogaters de Sant Cugat, el que era la PAS, i que estan fent tot un moviment de denúncia de la situació. En aquest cas la Comissió d'Habitatge proposa denunciar la situació, però també promoure un nou model, no?, que és el de la cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. Llavors la intenció d'aquesta com fer denúncia, però també veure aquesta part més constructiva i propositiva i com per donar possibilitats als usuaris i a les usuàries. Molt bé, molt bé. Per part de l'ANC, aleshores també sereu presents, lògicament, en un estant. Exacte. I amb aquesta col·laboració directa, Núria? Sí, nosaltres el que farem també és representar la campanya de l'ANC, que és la campanya del consum estratègic, no? Des de fa molts anys hem vist que l'oligarquia espanyola, sobretot amb aquestes empreses, no?, de l'IBEX 35, la del BOE, les del Palco del Bernabéu i tot això, no?, que han donat suport sobretot a una estratègia molt repressiva, no?, contra l'Estat català i contra nostres ànsies de llibertat, no? A més, hi ha hagut també tota aquesta campanya política i mediàtica, aquesta campanya que afavorida per aquestes empreses que han marxat d'aquí, que han fet el canvi de la seu social o de la seva seu fiscal. Tot això ha fet que vulguin que d'una forma que no perdem la confiança a la nostra economia catalana, no? Davant de tot això, l'Assemblea el que fa és promoure aquesta campanya, que se li diu consum estratègic, que no és res més que tornar, que els catalans tornem a confiar en aquesta economia catalana. Mm. Una economia amb uns valors, sobretot republicans, amb uns valors de respecte, no?, a les decisions democràtiques, no?, sense cap tipus d'ingerència política, no? Llavors aquesta campanya de consum estratègic, que la presentarem el dia 28, no? 28, 29, a la Casa de Cultura, es basa ja s'ha començat, que és s'ha obert una pàgina web que es diu consumestratègic.cat. Allà totes les empreses que vulguin formar part d'aquesta campanya s'apunten, llavors han d'omplir un formulari, i així tindrem una sèrie d'empreses que seran proveïdores estratègiques. Per altre cantó, hi haurà tota aquella gent que vulgui canviar d'empresa proveïdora, que també es pot apuntar a aquesta campanya. Llavors s'apuntaran, tindrem una sèrie de proveïdors estratègics i de consumidors estratègics. L'Assemblea el que farà en aquest moment serà posar-los en contacte, i així cada consumidor estratègic podrà contactar amb una empresa. Més endavant el que es farà és crear tota una llista d'aquestes empreses, de tal forma que la gent pugui contactar directament amb aquestes empreses de consum estratègic, i així una mica, doncs, donar pas a aquestes empreses alternatives que no han format part de la campanya de la por que han tingut aquests dies. Molt bé, molt bé. I Jordi, l'Ateneu també... L'Ateneu Cooperatiu, de fet, el que fa és donar a conèixer què és l'Ateneu Cooperatiu. No? L'Ateneu Cooperatiu és una proposta que neix de la Generalitat, és de fet una mena de subvenció que atorga la Generalitat per a promoure el cooperativisme i l'economia social arreu del territori de tota Catalunya. D'ací naixen els nuclis d'Ateneu,
que en cada territori s'organitza com ell considera. En el nostre cas, que és el Vallès Occidental, s'han ajuntat les xarxes d'economia social, per tant, de certa manera, Simona i l'Ateneu, ella com a Xes, nosaltres com a Ateneu, venim a ser de vegades la mateixa cosa, no? Perquè treballem plegats. S'han ajuntat les Xes de Sant Cugat, de Sabadell i de Terrassa, una empresa cooperativa de cada un dels municipis, i han estructurat el que és la xarxa com a Ateneu. I a partir d'ahí es desenvolupen els projectes de foment del cooperativisme, que passa des d'intentar explicar en centres educatius, des de la universitat fins a instituts i escoles, què és l'economia social, per exemple. Implica també fer acompanyament a persones que estan intentant impulsar, o que ja han impulsat però necessiten un cop de mà, projectes d'economia social, siga empresarial, siga de buscar alguna col·laboració amb alguna altra entitat. Donen pistes de per on tirar. És a dir, fan un... L'Ateneu Cooperatiu el que fa és una tasca d'acompanyament i de creació de xarxa. I de fet, jo vinc al programa i no sóc del nucli impulsor de l'Ateneu Cooperatiu, sinó que estic, perquè jo sóc, ja en coneixeu alguns, no? del diari El Cugatenc, que participa d'alguna manera dins de l'Ateneu Cooperatiu, perquè hem arribat a un acord de difusió de projectes que ells desenvolupen, d'empreses de l'economia social, i a partir de l'any vinent serem impulsors perquè l'acord s'amplia una mica més i ajudarem en alguns temes de comunicació. És a dir, justament això que de vegades costa veure la frontera, jo vinc com a Ateneu però realment sóc cugatenc i la Xes també està dins, segurament això són els valors de l'economia social. És trencar la lògica de competició entre empreses, posar uns valors importants en el centre de l'empresa, que passen pel respecte al medi ambient, passen perquè els usuaris tinguin coses a dir, usuaris i clients tinguin coses a dir sobre l'empresa. Passa perquè hi hagi una estructuració democràtica dins de les empreses perquè els treballadors tinguin capacitat de decisió. Doncs tot això que envolta l'economia social intenta entroncar-ho l'Ateneu Cooperatiu, i és el que hem d'explicar, no? Que hi ha una altra economia que fins i tot abans del procés intentava fer passos, però que si ara el procés ha ajudat a obrir consciències a la gent de que cal canviar el consum, doncs és una bona oportunitat perquè aquestes empreses que ja fa anys que estan treballant o que ara han vist més oportunitat i n'han aparegut noves, puguen tindre el seu espai de difusió, evidentment. Clar, perquè tots coneixem la feina d'Òmnium, la feina de l'ANC, ara acabem de conèixer la feina de l'Ateneu. La Xes, exactament, pels espectadors, resumim una miqueta què és exactament. D'acord. La Xes és la xarxa d'economia solidària a nivell de Catalunya. La Xes és una xarxa que ara mateix crec que inclou com unes 300 cooperatives o iniciatives, si no m'equivoco. L'objectiu de la Xes és promoure, com deia el Jordi, una economia que és per les persones, no? Una economia que posi al centre el treball, que posi al centre una estructura transparent, una estructura que sigui horitzontal, no? La presa de decisions també sigui col·lectiva, i promoure sobretot valors que tenen a veure amb l'arrelament del territori, com he dit abans, a la transparència, a l'horitzontalitat, al cooperativisme, al suport mutu. A nivell Catalunya són moltes entitats i després, a nivell territorial, es reparteix en subgrups, no? La podríem nominar. Llavors, a Sant Cugat hi ha aquesta xarxa que inclou una constel·lació d'associacions, d'algunes cooperatives, de persones a nivell individual també. Llavors, tenen aquest objectiu en comú. I la tasca que té és com poder fer algun projecte concret. I un d'aquests projectes fa un any és la Comissió d'Habitatge. També hi ha un grup d'estalvi que, bueno, està vinculat també a Cal Temerari, i aquesta és una miqueta la tasca que té el municipi, la de fomentar l'economia solidària. Per tant, clar, fomentar aquest consum responsable no és només un tema de medi ambient, que també ho és, sinó també d'un punt de vista solidari, d'empoderament dels treballadors i també de responsabilitat des d'un punt de vista de país, no? En el sentit que... Sí, la fira, diguéssim, jo crec que té la gràcia o l'encert d'ajuntar
dos models, un que és mercantil, absolutament, hi ha empreses a la fira que són societats limitades, societats anònimes, però que en el seu capteniment posen determinats valors com a valors de referència. Un, en el moment que estem, i com senyalava abans la Núria, és l'arrelament al país, és a dir, la proximitat. Són empreses que no canviaran la seu social ni fiscal doncs, per circumstàncies polítiques. Són empreses arrelades al país. Però, com comentava també en Jordi, la majoria comparteixen aquest principi de responsabilitat amb el medi ambient i d'ètica professional. Totes tenen uns codis en el que el respecte al seu client i el respecte, diguéssim, a l'entorn de configuració de l'empresa i dels treballadors, doncs, són els valors que volen posar a disposició d'un consumidor compromès que quan fa la tria amb qui contracta la llum, el gas o l'assegurança o fins i tot el vehicle compartit, la mobilitat, en qui, doncs en lloc de fer-ho amb una multinacional que probablement no tingui ànima, doncs acaba contractant amb empreses que ajuden a fer una societat com tu voldries que fos, una societat més plural, sense grans oligopolis, on la diversitat d'iniciatives doncs, prosperi i on et trobis petites, mitjanes empreses i projectes cooperatius. Molt bé. Jo diria que això entronca en dues coses. Per una banda, què s'entén per economia social i on són els límits, que és un debat increïblement obert, que crec que dins de la pròpia economia social no hi ha un acord clar sobre què és economia social, i que ho hem vist, per exemple, en els darrers mesos, quan l'Ajuntament ha presentat un pla director d'economia social que inclou empreses que fan responsabilitat social corporativa. Hi hauria gent que acceptaria responsabilitat social corporativa com a economia social i altres que no. Des de l'Ateneu tenim clar que no necessàriament l'economia social és una forma jurídica, però que tampoc tota la responsabilitat social corporativa es pot considerar economia social. En qualsevol cas, la fira és un bon espai on les persones que vagin a visitar els estands puguen valorar cada empresa si satisfà les seues preocupacions, que al final és del que es tracta. I d'altra banda és el propi funcionament, no, de l'economia social i solidària en si, no, en aquesta lògica de fer xarxa i de superar unes dinàmiques empresarials pròpies vinculades a més a uns valors de col·laboració, que és el que hem estat comentant fins ara. Jo crec que és essencial explicar que una altra economia, fins fa molt poc temps utilitzàvem el lema dins de l'economia social d'una altra economia és possible. Ara diem que no és que ja no és possible, és que ja està existint i que està donant servei a moltes persones que veuen que hi ha unes noves dinàmiques que poden ser útils i reals, o sigui que és una alternativa que ja et trobes. I crec que en aquesta fira concretament, que centra molt en part de subministraments, de consums, crec que és molt interessant visibilitzar-ho, perquè és cert que hi ha moltes cooperatives històricament, en Catalunya n'hem tingut moltes vinculades al camp, a temes d'agricultura, que és molt positiu i han de seguir existint, han de fer la feina que fan, però semblava que aquesta part més de consums continuava vinculada molt a la lògica de grans empreses, de l'IBEX 35, multinacionals, i en canvi ara estem veient que ja hi ha alternativa dins. I que aquesta alternativa potser arriba un moment que deixa de ser alternativa perquè passa a ser tan gran que no es pot considerar una alternativa, sinó que és ja absolutament implantada en el territori. Crec que és molt important que aprofitem des de l'economia social qualsevol espai com aquesta fira per a reivindicar que aquests valors són possibles i que existeixen. I en el cas de l'Ateneu o de la XES ens serveix per dir, bé, nosaltres estem fent una tasca de formigueta des de fa més o menys temps, la XES més que l'Ateneu Cooperatiu, i explicar-ho a la gent que estem fent-ho, i que qui tingui un projecte cooperatiu que vol impulsar d'alguna manera sàpiga que té l'Ateneu per a fer acompanyament i alhora explicar aquesta lògica de xarxa. Jo no ho he dit, però ho ha dit Simona, no? Cal Temerari també està vinculat al grup d'estalvi local. Sí, i l'Ateneu Cooperatiu fa assessorament a través de Cal Temerari, és a dir, que aquesta lògica d'una economia enxarxada, que a més ens vincula molt al sentit de l'economia de barri que parlàvem abans, no? De comunitats que estan implicades també a través del comerç, que creen xarxa, que no és que jo vaig a un centre comercial a les afores de la ciutat, compre i torne a casa i no done vida al barri, sinó que
la pròpia economia social aposta com el comerç de proximitat de tota la vida, de crear xarxa no només a nivell econòmic, sinó també a nivell de ciutat i de veïnatge, crec que és molt important posar un valor, perquè al final el model econòmic també repercuteix en les nostres vides a nivell social, i crec que hem de posar en valor que si apostem per un model econòmic que cuida això, tindrem unes societats més sanes, menys proclius a tindre desigualtats, amb més suport mutu, i en els temps que corren crec que és essencial tot. Per exemple, un dels temes en el que veus que la fira contribueix a llançar missatges, per exemple, en el sector de l'energia. En el sector de l'energia tindrem dues empreses mercantils i una empresa cooperativa. O sigui, per tant, el públic que vulgui canviar d'un proveïdor de gran companyia elèctrica o de gas a empreses que coneixerà perfectament qui són els seus interlocutors, perquè són empreses d'una dimensió més humana, es trobarà amb la capacitat de decidir, i dintre d'aquestes empreses, per exemple, per assenyalar en aquest cas la que serà empresa cooperativa en el sector energètic, l'altre dia que comentàvem amb l'Esteban Martínez, que és el que forma part de l'Aixés i ens explicava l'anècdota, en els últims mesos aquest tipus d'empresa cooperativa de serveis bàsics a Sant Cugat ja té 800 usuaris. És a dir, no és una cosa petita, yeah. Que sigui anecdòtica, és que hi ha com un mar de fons de gent que canvia. Però per què canvia? En aquest cas concret, ara faig d'Esteban, explico el que ell ens traslladava. Canvia perquè aquesta companyia, per exemple, té com a valor que tota l'energia que distribueix la produeix també des d'un punt de vista sostenible, mediambientalment sostenible. Per tant, és amb fotovoltaica, amb les diferents instal·lacions. Clar, com més consumidors té, més esforç inversor genera en produir aquest tipus d'energia. I ens comentaven que, per exemple, que al Vallès hi ha en aquests moments 114 projectes nous des del punt de vista d'una sostenibilitat ambiental que si no ho empenyessin aquestes empreses, això aniria lent. Clar, aquesta sostenibilitat energètica, a més, lluita contra coses com l'impost al sol, no? És a dir, que tu, un país com és el nostre, que podria produir molta energia solar, es perjudiqui i es penalitzi. Una de les coses que és paradoxals és que l'1 de maig d'aquest any es va produir a Alemanya que el 100% de l'energia que va consumir Alemanya l'1 de maig del 2018 va ser tot d'origen renovable. Molt bé. Amb menor insolació que la que tenim aquí. Exacte. Tu busca la dada de quina és la capacitat de producció en el nostre entorn d'energies renovables, baixíssima. Clar. I és perquè hi ha un interès, lògicament, en deixar de tenir el poder per part de les hidroelèctriques que consumeixen. Però això mateix passa en el món de les assegurances. Totes les asseguradores que tindrem a la fira són asseguradores, tant les mercantils com les cooperatives, són asseguradores que tenen un codi ètic que subscriuen totes elles, d'absolut respecte a la persona que s'assegura. Aquella imatge que tens que la companyia d'assegurances, quan la necessites, et deixa penjat, totes aquestes companyies que venen aquí, justament el capteniment és un altre, és el venim a assessorar perquè quan ens necessiti realment puguem estar al seu costat. Molt bé. Quins altres productes més podem trobar allà? Tenim el producte aquest de la mobilitat. La mobilitat, això potser que ho expliqui també la Simona o en Jordi, perquè és la mobilitat compartida, és en el fons el mecanisme de que el teu vehicle, quan no el necessites, el deixes i l'utilitza alguna altra persona que paga per utilitzar-lo. Però ja no és una gran companyia de lloguers de vehicles amb flota pròpia, sinó que en el fons posa en contacte persones, quan tu no necessites una cosa, la comparteixes. Evidentment, el vehicle te l'asseguren a tot risc, amb tot el mecanisme de funcionament. Però tindrem, per exemple, també uns expositors que són uns missatgers, que és una cooperativa de missatgers, com una manera de treballar en millors condicions laborals, sobretot. Vindrem projectes financers, hi ha
estaran presents cooperatives com COP57, que té diversos projectes de finançaments molt interessants, o hi haurà l'embrió d'una caixa que es diu Catalana de Serveis Financers, que es presentarà amb una xerrada molt interessant, perquè compartirà el president de la companyia, que es diu Joan Oliver, compartirà xerrada amb l'Arcadi Oliveres en una xerrada que es farà a la fira a les 11 del matí, perdó, a les 12 del matí del dia 6, que es diu La Banca Armada, en el sentit positiu de com els ciutadans podem construir un altre mecanisme financer, doncs, que ajudi a que les nostres expectatives futures siguin millor. En el fons, el tema és com voldries que fos la societat del futur. La teva tria quan selecciones els teus proveïdors ajuda. Creieu que Sant Cugat és una ciutat sostenible? És a dir, la gent veritablement està interessada en això? Hem vengut que és una ciutat verda, i és veritat que és una ciutat compromesa, de certa manera, però veritablement és façana, o jo veritablement tinc interès per fer aquest consum responsable per part de la ciutadania de Sant Cugat? Perquè moltes vegades consum responsable no vol dir que sigui més barat. Em sembla que no som grans experts els que estem aquí. Jo almenys no. No sabria contestar. A nivell urbanístic, per exemple, Sant Cugat no és sostenible per el tipus d'urbanisme que té, no? Quan tens un urbanisme molt extens, això, quan es parlen d'alternatives d'habitatge, es plantegen termes de compartir habitatge, de fer cooperatives que agafen un bloc o una casa on acaba convivint moltes persones. Per tant, a nivell urbanístic, per exemple, és poc sostenible Sant Cugat, i les zones verdes, que són molt maques, també representen un repte a nivell de consum d'aigua, dels productes que s'hi poden tirar a les plantes, que encara que s'han fet passos perquè l'aigua sigui reutilitzada, perquè els productes que tirem no siguin tòxics o molt nocius, és un repte important, i això també afecta a nivell de mobilitat, perquè quan tens una ciutat molt extensa es fa molta més mobilitat en cotxe, és a dir, té reptes per la pròpia estructuració de la ciutat. Ara, això no treu que a nivell de consciència individual cadascú en la seva llar decideix que fer el que considere, i jo, per exemple, en Sant Cugat veig que molta gent utilitza la bicicleta, més que en altres ciutats, per tant, no sé si tots són per consciència ambiental, però en qualsevol cas Sant Cugat s'ha preparat perquè la gent pugui anar en bicicleta. Tenim bastants carrils bici, molt millorables, i podem matisar tot el que vulguem, però hi ha molta gent que va en bicicleta. A nivell de les pròpies cases, hi ha cases que tenen plaques solars, que estan apostant per ser el més sostenibles possible, fins i tot poder-se desconnectar de la corrent elèctrica perquè funcionen per elles mateixes. Jo crec que és un lloc on sí que hi ha una certa preocupació, i tenint en compte que hi ha gent que té una capacitat adquisitiva considerable, alguns d'aquests projectes, que encara alguns són una mica cars, hi ha gent que fa temps que està apostant, quan era encara molt més car que ara, no? I a poc, quan això va democratitzant-se, perquè cada vegada hi ha més usuaris que accedeixen, que aposten per incorporar aquestes noves tecnologies a les seues llars, el preu va baixant i més gent ho podrà aplicar. I si aquest és el camí, doncs endavant. Molt bé. Perquè, clar, no seriament sostenible vol dir que sigui, com dèiem, més barat que unes altres opcions, no? I no és tampoc el que es busca, no? Clar, bueno, depèn, no? Depèn, perquè sempre s'entén que el treball ha de ser remunerat, i remunerat de la manera justa. Ara, per afegir matitzar una miqueta el que deia el Jordi, per exemple, no? La sostenibilitat també a nivell... És important també considerar l'aspecte social, no? Per exemple, i és veritat que no és la majoria de la població de Sant Cugat, però sí que n'hi ha alguns barris que estan funcionant més no? utilitzant el tema de l'economia circular, el tema de l'intercanvi. A nivell municipal, i també en alguns barris està actiu el que és el Banc del Temps, no? on és una, no? Són eines on la moneda no són els diners, sinó també són serveis, són hores del teu temps, que són com iniciatives que costa, no? que agafin com força, però jo crec que hi ha com una inquietud per part de la població, no? I això, potser els barris que estan més allunyats del centre, els barris de muntanya, la Floresta, les Planes, que a vegades queden, no? com més apartats, pues sí que s'estan experimentant com noves formes
no? de resiliència, si li volem dir així. I també s'estan constituint algunes cooperatives i, no? En el món associatiu. Jo crec que la sostenibilitat en aquest sentit, no? No, segurament és a nivell ambiental, a nivell energètic, però també, no? És important que valoritzem aquest aspecte social. Perdona, hi ha intenció de fer més edicions? A veure, nosaltres que som dels que l'hem ajudat a impulsar, també quan algú ens ho pregunta expliquem que hi havia una demanda per part dels socis. Òmnium té 2.800 socis en aquests moments a Sant Cugat, i una de les demandes que hi havia és a mi m'agradaria actuar amb més integritat, m'agradaria que allò que penso, que allò que sento sigui allò que faci. I de vegades doncs em costa materialitzar-ho, no? I barrejar les tres maneres. Dius, és que no sé qui m'ha d'orientar, quina companyia de serveis energètics he de contractar. Clar, aquest mecanisme d'alguna manera d'assessorar-te, hi ha gent que pot fer-ho per si mateix, però altra necessita la comparació. Una fira el que serveix sobretot és per acabar-te de decidir. Aquí els expositors no han vingut pagant un preu d'entrada, han estat seleccionats per la comissió organitzadora. És a dir, més que una fira a l'ús de que els expositors s'inscriuen i paguen una quota, és una fira d'invitació, és una fira que el que han fet és triar una sèrie de companyies que tinguin els valors suficientment compartits per la comissió organitzadora per presentar-los a Sant Cugat perquè la ciutadania pugui triar entre empreses d'energia, n'hi hauran tres, pugui triar entre empreses de telecomunicacions, que n'hi hauran tres, pugui triar entre empreses d'assegurança i banca, que n'hi hauran quatre, és a dir, que d'alguna manera tingui l'efecte de la tria. Si aconseguim l'efecte de la tria, el mecanisme de divulgació potser no caldrà fer-lo una altra vegada en una fira. El temerari és un punt d'informació, la Xesa és un punt d'informació, l'Assemblea és un punt d'informació en consum estratègic, Òmnium podem també ser aquest punt d'informació amb els nostres socis, però el que sí que vam veure que abans de, o fins i tot per a posar en valor aquests punts d'informació, valia la pena explicar a la ciutat que existim com a punts d'informació també per un consum compromès. Molt bé, per tant, suposa que hi haurà més edicions amb aquest... No ho sabem. Ho intentarem, no, almenys? No ho sabem. L'elecció del dia 6 de desembre, com a dia festiu... La va triar la Núria. Sí? No, bé, va ser, mira, perquè necessitàvem un dia, no tenim res a celebrar el dia 6, vull dir, nosaltres treballem, tots treballem, i bueno, teníem els pavellons que estaven buits i vam aprofitar aquest dia. Res més és això. Clar, si dia festiu és més fàcil també trobar llocs on poder... Clar, bueno, però per no hi ha no és festiu. Ni un festiu entre setmana, sí. No hi ha ni competicions esportives ni entrenaments, ni entrenaments, perquè els pavellons estan moltes vegades plens d'entrenaments. Per tant, el dia 6 era un dia fantàstic perquè no hi ha entrenament, no hi ha partit i teníem doncs, la facilitat d'un espai molt cèntric, com són els pavellons a la ciutat, en un dia que el comerç és obert. Per tant, és un dia que la gent passeja, el que es quedi a Sant Cugat, perquè també hi haurà qui marxarà, però que el que es quedi a Sant Cugat és un dia de passejada. Els comerços estan oberts el dia 6 de desembre. Com ha sigut la resposta per part de les diverses empreses a l'hora d'oferir participar en aquesta fira sostenible? Això m'ha tocat a mi. I la veritat és que ha sigut fins i tot una sorpresa des del punt de vista de que vam començar per les empreses que van participar a Manresa, ens van dir totes de seguida que sí, les del món de l'energia, les del món de la telefonia ens van explicar per què dues de les que van anar a Manresa no vindrien a Sant Cugat, i respon al que explicava abans en Jordi, hi ha empreses que han decidit ser locals. Hi ha dues empreses que van participar a la fira de Manresa que proveeixen fibra al Bages, o bé equips diguéssim, de ràdio per zones rurals amb telecomunicacions. Clar, no tenen aquestes instal·lacions aquí. El Bages, com que les tenen, són fins i tot més econòmics
que les grans companyies, o sigui, per tant, són inversions que han fetes. Aquí, per tant, vam haver d'anar a buscar alguna altra empresa perquè empreses locals de serveis de telecomunicacions doncs no en tenien. Però tenim tres models, una empresa cooperativa i dues empreses mercantils doncs, que oferiran els seus serveis. I per tant, en cada un dels sectors el que hem anat fent és sumar el coneixement que cada una de les organitzacions té. La XES té una web que surten 300 cooperatives i fan cada any, la XES Catalunya, i fan cada any una gran fira a Fabra i Coats. O sigui que no pretenem fer la fira de Fabra i Coats, que és una fira impressionant, que a més s'ha fet ara el mes de novembre, o sigui que fa pocs dies. La fira, la intenció que té és facilitar que la ciutadania aprengui que, o decideixi que en serveis bàsics que de vegades semblen complicats també pot fer una tria. Ja, exacte, que potser no hi penses la possibilitat que hi hagi una asseguradora sostenible. Hi ha empreses alternatives, que hi ha unes alternatives a totes aquestes empreses grans, no? Des de la perspectiva econòmica, diguem, d'economia social, jo crec que aquesta fira demostra el trencament de la lògica de grans empreses, però és que molt de temps s'ha reivindicat el consum és important, la teva implicació en el consum és important, però caiem en una fal·làcia, que és que el mercat no oferia possibilitats. Acabes caient allà perquè les poques altres possibilitats que hi havia, en molts casos, no eren barates, i per tant la gent que no tenia una capacitat adquisitiva important no podia tindre una alternativa a aquestes grans empreses. En canvi, cada vegada veiem que en alguns àmbits això està canviant. Per tant, ara sí que hi ha uns àmbits en què el consumidor té capacitat de decidir entre una empresa ètica o una empresa no ètica, en uns valors que li interessen en contra d'uns altres que té un altre que no. I crec que és important que ara, en els espais on sí que hi ha una alternativa, en què sí que pots decidir realment per on optar, que la gent sigui conscient que pot fer-ho i és el que fa la fira. Teniu aquestes opcions, trieu el lloc on considereu segons els vostres valors. Bueno, crec que és molt important per això, perquè durant molt de temps s'ha fet una certa crítica a alguns moviments socials que cridaven a un consum responsable, però que en veritat era molt difícil, i encara hi ha espais on és molt difícil buscar un consum responsable econòmic, però cada vegada hi ha més. I el tema econòmic, i faig l'últim apunt, també és una trampa, perquè en diversos moments hem dit sí, però és que el consum ètic pot ser més car. Primer, no sempre és així, però és que no només és més car, el problema és perquè l'altre és més barat. O sigui, quines condicions respecte al medi ambient, d'explotació laboral, de la roba que comprem, d'on ve, tots aquests elements que expliquen que tinguem al final un producte o un servei en casa, per què aquell és més barat i un altre és més car? Segurament no és perquè el que siga més car estiguen en butxacant-se diners, és perquè l'altre té uns processos pel mig que estan afectant negativament a molts elements, a moltes persones, al medi ambient i... En fi, I en Jordi apunta que des del punt de vista del consum aquesta fira podia haver estat enorme de sectors i d'oferta. Podíem haver tocat la roba, el calçat, l'alimentació, i en canvi hem volgut centrar-nos en temes que potser no estaven tan divulgats o que demanen un cert acompanyament perquè facis el canvi en positiu en la tria, que són aquests serveis més generals, els serveis energètics, telecomunicacions, assegurances, banca, que vulguis que no, requereixen un cert coneixement per part del consumidor a l'hora de poder comparar les diferents alternatives i donar-se en compte que en aquests moments ja hi ha ofertes plenament competitives des del punt de vista del preu com a consumidor final, però que a la vegada incorporen els valors que tu creus que vols per a la societat del present i del futur. No són tan visibles com el tema de l'alimentació, però en canvi són necessaris també de conèixer i estar acompanyats. Escolteu-me, el programa arriba a la seva fi, per tant, gràcies per venir, Jaume, Simona, Núria, Jordi, i sobretot gràcies per muntar aquesta fira de consum responsable que ens acosta a un tipus de consum que fins aleshores, com dèiem, potser el que és el consum alimentari de zona zero o això és més evident, però en canvi aquest és més difícil de trobar i d'agafar. Moltíssimes gràcies i ens veurem el dia 6 de desembre, repetim, en el PAP 2, i seria l'horari de 10
a les 8 de la tarda sense interrupció. Sense interrupció, i allà us podrem trobar i també les altres alternatives amb altres consums responsables i ètics. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a tots vostès, com veuen, el consum responsable, el consum ètic, va molt més enllà, doncs, només del consum alimentari o de roba, sinó que també els serveis poden tenir ètica. Ètica cap al medi ambient, ètica cap als treballadors, ètica cap a la democràcia i, sobretot, responsabilitat. Recordem sempre que tot allò que consumim deixa una petjada a la terra, una petjada a la nostra societat i una petjada que sempre ens reverteix. Aquest esforç perquè aquesta petjada ens reverteixi de manera positiva. Per tant, 6 de desembre, recordin, Fira del Consum Responsable al PAP 2 a Sant Cugat. Moltes gràcies i es espera una propera edició de Sant Cugat per a la Informa.